Hola, bona nit. Novament ens posem en contacte amb vosaltres perquè, com sabeu, el Govern de la Generalitat ha aplicat avui noves mesures davant de la pandèmia del Covid, del Covid-19, que està tenint uns efectes demolidor en nombre de contagis, que és molt elevat. Per tant, dins les noves mesures sí que hem cregut oportú de comunicar-vos, no? Primer, que tots sabem que hi ha un toc de queda, que és des de les 10 de la nit fins a les 6 de la matinada, que des del divendres, dissabte i diumenge, els pròxims 15 dies, no podem sortir del nostre terme municipal, a més que n'hi hagi casos d'emergència, com anar a l'hospital, o que per anar a fer una activitat molt concreta, com portar el nostre fill si va a una altra escola d'un altre municipi. Això també es pot realitzar. Per anar a comprar, doncs escolteu, per anar a comprar el cap de setmana, des de divendres fins dilluns al matí, no podem sortir, tampoc ens acceptaran sortir del nostre municipi. Els bars i restaurants poden entregar menjar i per tant el podeu anar a recollir o també ho poden portar per les cases i es permet fer-ho fins a les 11 de la nit. La qüestió és que no ens aglutinem davant dels bars, davant dels restaurants, que no fem el cafè i siguem una colla allà davant, això està totalment prohibit, està prohibit menjar al carrer, està prohibit també prendre qualsevol beguda al carrer i penseu que en aquests moments les sancions que està aplicant la Generalitat de Catalunya a través de Mossos d'Esquadra són sancions altes, perquè estem parlant de sancions econòmiques que van des dels 600 euros fins als 3.000 euros si no complim amb la normativa. Evidentment, totes les activitats extraescolars queden suspeses, les activitats culturals, socials, també queden suspeses, la piscina queda tancada, el pavelló i el gimnàs també queden tancats i també dius-vos que en el cas de la biblioteca es podrà anar a fer el tema de préstec prèviament encarregat i cap altra activitat dins les biblioteques. Per tant, és molt important que complim amb la normativa. Digueu-vos que el cementiri, el dia 31 i el dia 1, per tant, el cap de setmana, el dissabte i diumenge, podem anar a altres cementiris d'altres municipis. Si tenim familiars que estan enterrats o qui creiem oportú per anar a un altre cementiri, i podem anar-hi. I gent d'altres pobles poden venir a Sant Pere al cementiri, i només al cementiri, durant aquest cap de setmana del 31 i el dia 1 de novembre. Per tant, fem una crida a això, a ser molt responsables, a tindre cura de gent que ho pugui estar passant i tingui necessitat que ens truqui a l'Ajuntament, i sobretot la responsabilitat és que intentem evitar aglutinar-nos uns amb els altres. Penseu que els màxims que podem reunir-nos ara que ve un cap de setmana de Castanyada són fins a 6 persones i, a més, hem d'estar dins el nostre terme municipal. Sant Pere tenim una sort, tenim un terme municipal gran, per tant podem anar a caminar, podem anar a passejar, podem fer activitats a l'aire lliure, però en tot cas sempre restringit en 6 persones.